3 grups i 4 hores de música. L'Esmuca no deixa de demostrar-nos que estem envoltats de bons grups amb ganes d'entrar en força al panorama musical. En aquesta ocasió, l'estil dels grups anava encaminat al rock i al metal, i això és el que ens va proposar el primer dels grups en pujar a l'escenari. Flying Renos va ser la proposta local encarregada de trencar el silenci del parc, i ho van fer al seu toc metal, rock i grunge. Ells són una formació de 4 membres que es presenten amb noms molt particulars. Vic Cavotti a la veu i a la guitarra, Jim Porter a la bateria, Dielk al baix i Dausoni a la guitarra. Malgrat que no van tocar davant d'un gran nombre de persones, els que escoltaven eren aficionats a aquest estil de música i alguna, fins i tot, descobria la vocació de rockera. Flying Renos van ser els taloners dels grups que vindrien a continuació per seguir amb la música. Les altres dues propostes duien per nom Goldfish i Midnight Zombie Alligator.